Purament m'he pujat per acompanyar en el Marc, que no es trobi sol davant tanta gent. És un goig que a la tarda doncs, segueixi havent-hi tanta gent. Per tant, moltes gràcies per estar aquí. Crec que ha estat una jornada força completa. Espero que us hagi agradat i espero que ens feu arribar les vostres impressions, perquè a la propera encara doncs, millorem una mica el contingut i de les matèries que es puguin donar i del que pugui arribar a tothom. Sense res més, dono el pas en el Marc, que farà la cloenda d'aquest acte. Gràcies. Gràcies, Pius. I reiterar el que ell ha dit, no? És un plaer a les 5 de la tarda tenir aquesta assistència, haver-la tingut al llarg de tot el dia, i això no fa més que reforçar la idea doncs, que aquesta experiència que vam començar fa 3-4 anys, que era pionera en el seu moment, que era extendre l'experiència de la gestió del coneixement a personal doncs, que estava treballant per la casa, però directament no és personal funcionari, doncs, tenia sentit i realment era una necessitat. Per tant, aquesta sola presència vostra aquí i ara, a aquestes hores, ja de per si és un èxit. En aquesta cloenda donaré tres, vull donar unes quantes pinzellades, poques, una sobre la jornada en si, una altra sobre quina és la posició que tenim en aquest moment. Penso que és una bona oportunitat el que ens veiem tants doncs per poder repassar on som, i després una petita, molt petita, doncs de què ens pot esperar el futur més immediat, no? Cap a on, coses importants que en les que haguem d'afrontar o haguem de tirar endavant conjuntament. En relació a la jornada, a part de l'èxit de l'assistència, bueno, jo penso que cal destacar també que els temes que s'han tocat són temes com molt nuclears o són temes d'una especial preocupació, i que segurament això també explica, juntament amb la brillantor dels diferents ponents, doncs, l'èxit de la jornada en si, no? S'ha parlat d'estrangeria, s'ha parlat de resiliència, s'ha parlat de llenguatge jurídic, i jo penso que no és casualitat, no? En el cas de l'estrangeria estem parlant de que el conjunt de l'any 2014, a 31 de març del 2015, segons dades oficials, estàvem atenent més de 1.500 persones estrangeres, que vol dir el 26% de les persones que estàvem atenent. Per tant, en un de cada quatre casos, moltes de les problemàtiques, de les preguntes que han sorgit aquí, són d'aplicació diària, us hi trobeu, i us hi trobeu, a més, en molts casos, més del 80%, que són persones que no són comunitàries, amb la qual cosa moltes de les coses que han aparegut aquí es multipliquen i resulten complexes, no? Resulten complexes, a més, doncs, perquè, com ha quedat bastant palès, hi ha certs espais, podríem denominar com de contradicció legal o de contradicció entre el que és el format legal i el nivell més operatiu, no? La qual cosa fa doncs, que, encara que hi ha una ruta dibuixada per cada un dels supòsits, després en la pràctica aquesta ruta no és tan evident, no és tan clara, i això genera que aquests casos siguin realment complexes i donguin força mal de caps. Fins i tot a nivell de les més de 200 persones comunitàries que en aquests moments estan complint, doncs possibilitats com la que dibuixava la directiva Marc 947 de 2008 de compliment en el propi país, gairebé, tot i estar transposades, ni són conegudes ni són aplicades. Ja no diguem l'aplicació prèvia que a nosaltres ens arribi, que permetria que en molts casos ni ens arribessin, no? Per tant, èxit clar doncs, de triar aquest tema, perquè és un tema que preocupa. I això que l'hem abordat o s'ha abordat des del punt de vista més formal o des del punt de vista de les possibilitats legals, perquè si considerem la intervenció i considerem que aquest és un factor afegit que moltes vegades aporta més complexitat als propis casos, doncs probablement haguéssim pogut fer una jornada absolutament monogràfica sobre això. El tema de la resiliència és un tema que dona continuïtat a decisions de la jornada de l'any passat. De fet, en aquell moment es va, d'alguna manera, adquirir el compromís de que se'n seguiria treballant, i el que s'hagi treballat i s'hagi treballat tan abastament amb una presentació plenària i amb uns tallers, doncs, dona resposta,
donar resposta a això. Jo penso que és signe de maduresa que podem parlar d'aquest tema i que podem parlar d'aquest tema no només des del que pot fer l'organització per nosaltres, sinó que podem fer nosaltres des del nostre dia a dia i des de la forma en què tenim d'abordar els nostres encàrrecs professionals. De fet, parlar-ne, i no només parlar-ne, sinó mirar de trobar alternatives és un element per l'enriquiment professional. Em feia bastanta gràcia ahir quan estava repassant els subtítols d'un dels tallers quan apareixia la paraula aquesta de fusing i buscava l'etimologia. Es veu que ve de la paraula fuse, que és una paraula que els anglesos, quan no saben com denominar les coses complexes, se'n van a altres idiomes, i ve de la paraula fuser, que és fusible, que són els ploms. Llavors jo pensava que és una bona idea de parlar de la resiliència com aquella capacitat que no se'ns fonguin els ploms, o que els ploms que es fonguin no facin saltar pels aires tota la instal·lació. Jo no em considerava capaç d'afegir res més a tot el que s'ha dit aquí, només una nota, que els que em coneixen poc pensen que practico poc i els que em coneixen més saben que practico molt més del que sembla, que és l'ús de l'humor com un element per ser resilients. Llavors, com a contribució pròpia, afegiria que no perdem mai el sentit de l'humor, és una manera de poder ser resilients amb aquesta feina que estem fent. Hem assistit aquesta tarda mateix, jo penso que amb una lliçó magistral per part del magistrat sobre temes de llenguatge jurídic, que jo penso que, com molt bé ha dit ell, ha de passar el que era l'enquadrament del propi llenguatge jurídic i s'ha convertit en una autèntica classe magistral sobre aclariment de conceptes. I ho estàvem comentant amb el Pius, la necessitat que tots tindríem que es produís efectivament aquesta unificació de doctrina a l'hora d'interpretar molts elements que segurament farien la feina molt més fàcil, però mentrestant aquest diàleg permanent i el poder gaudir de persones que a més estan al dia a dia ens permet un aclariment. Ha estat molt bé també el poder entrar en aquestes novetats legislatives, perquè realment són elements que ara parlarem, notes de futur, que són força importants. La posició global, on estem? Doncs depèn del tipus de mirada que fem. Si fem una mirada superficial i ràpida i mirem els grans números, podríem dir que estem en una situació d'estabilitat-consolidació, i ara explicaré de què. Si la mirada la fem una mica més detallada, veurem que sobre aquesta estabilitat i aquests números, allò de "el pur se mueve", hi ha moviment, hi ha petits canvis que potser acaben explicant què és el que fem al dia a dia. Per què estabilitat? Doncs perquè des que es va introduir la penúltima reforma del Codi Penal, jo penso que podem parlar d'una estabilització clara al nivell del nombre de demandes. Penseu que aquest any hem pujat un 0,008%, vull dir, pràcticament estem en una situació de molta, molta estabilitat. Si ho mirem per programes, veurem que els treballs en benefici de la comunitat hem augmentat un 2,05, que en el cas de les obligacions estem en un quasi un empat tècnic, perquè estem en un 0,06%, i si en canvi mirem les mesures de seguretat veurem que estem en un 2,06% per sota del que teníem. Per tant, si mirem aquest gran número, direm, des que vam fer aquesta antepenúltima reforma, vam resoldre tots els casos en funció de l'opció que beneficiava més el penat, doncs tenim una situació, tenim una foto fixa. I també tenim una foto fixa, però ja es comença a moure quan mirem la tipologia de delictes, perquè en els darrers 3 anys 4 de cada 10 són de trànsit i 2 de cada 10 són relacionats amb temes de violència de gènere i domèstica, segueixen sent majoritaris, però 5 o 6 ja no són d'aquesta tipologia, o com a mínim altres tipologies que sempre han estat allà es fan més emergent i són més visibles. Si comencem aquesta mirada una mica més detallada, començarem a veure coses, començarem a veure
Doncs que l'any 2010 el 44% de les demandes que ens arribaven de treballs en benefici a la comunitat eren inferiors a 30 jornades, ara només ho són el 14%, i mentre que aleshores el 7%, només el 7% era superior a 90 jornades, ara més del 24% és superior a les 90 jornades. Per tant, tenim una mitjana de temps superior d'estada a les institucions, tenim places ocupades durant molt més temps, tenim menor rotació. És a dir, un programa que aparentment és igual ens ha canviat coses. I només estem parlant de números, no entrem en els aspectes qualitatius, que també tots ho sabem, ens han canviat força coses. Només us donaré una dada de l'any 2011, la mitjana de dies cotitzats de la Seguretat Social per un penat eren 113, l'any passat eren 206. Per tant, sí que han canviat coses i sí que si comencem a fer una mirada més en profunditat estem davant d'una situació diferent, tot i que ens segueix acabant més del 80% de la gent a termini, només tenim un 0,65% de sinistralitat i hem fet més hores que mai, hem fet 1.258.000 hores, vull dir, el que no ha canviat sou vosaltres, a l'hora de fer que la roda funcioni. En quant a les suspensions o substitucions, que se'ns quedaran en suspensions a partir de poc, si entrem, veiem també petits canvis, veiem canvis en el sentit que l'antic article 87, ara un epígraf inclòs dintre d'un altre article, doncs s'està fent servir cada cop menys, o com a mínim no s'està fent servir al nivell del que la problemàtica segueix sent detectada com a variable dintre de la comissió de delictes. Esperem que aquesta novetat en què es puguin encadenar sentències diferents fins a 2 anys, això ho permeti modificar. Igualment trobem que, tot i que determinades formes de programes formatius clàssiques estem estancats o tenim menys demandes, ens estan apareixent cada dia demandes de programes formatius nous, per exemple, tots els relacionats amb els temes de delictes sexuals, temes com pornografia infantil i coses que no ens havien arribat, ara ens estan arribant i, com sempre, ens estan exigint pensar de manera innovadora, pensar coses diferents, no quedar-nos quiets. Les mesures de seguretat, segueixo amb aquesta mirada micro, ens trobem que tenim una molt bona notícia i és que malgrat totes les amenaces el Codi Penal no ha modificat aquell model que nosaltres pensem que és un model encertat d'èxit, en relació a l'aplicació de les pròpies mesures de seguretat, i aquella regulació que ens feia tanta por finalment no ha aparegut. El granet de sorra que tots hi vam posar amb que això hagi estat així, jo penso que és un motiu per estar contents. En relació a l'any passat ho assenyalàvem com un risc, com una amenaça. És una bona notícia que només una persona a final de l'any passat estava en centre penitenciari complint una mesura de seguretat d'internament en espera del recurs adequat. Totes les altres que hi estaven era perquè l'autoritat judicial així ho havia determinat i, per tant, hi ha una feina darrere aquí important. És una bona notícia que, malgrat que podem tenir incidències, tenim un protocol d'incidències greus que està funcionant, que tothom el coneix i que ens dona aquesta seguretat que actuem quan toca, no 2 o 3 dies després. Tot i amb això, ens preocupa que el nombre d'internaments tant a nivell psiquiàtric com a nivell de toxicomanies disminueix i disminueix el nombre de persones als que s'hi aplica aquesta modalitat. Esperem que això s'adreci. I també, baixant també al detall, no voldria deixar fora una dada que moltes vegades no es dona, però que és important, i és què movem, què estem movent. Doncs us donaré només una dada. El nostre arxiu en aquest moment té 70.000 expedients, 70.000, i el nombre d'informes i notes informatives que entre tots heu produït l'any 2014, autoritats judicials, recursos, etcètera, és superior a 45.000. Per tant, dues xifres que donen idea de, tots els que esteu aquí, què esteu movent, què esteu produint, què és el que s'està fent. Per tant,
aquesta mirada superficial ens podria dir consolidació, estabilitat, aquesta mirada més detallada, i segur que podríem baixar encara molt més, ens indica canvis, ens indica moviment, ens indica continua innovació, continua necessitat d'adaptar-se a noves situacions demandants. En aquesta situació del programa, què hi afegim? Doncs hi afegim que penso que hem pogut estabilitzar determinades qüestions que són d'acompanyament, que quan estan consolidades i funcionen no es noten, però que quan no ho estan generen molt malestar o generen molta incertesa. Estem en un període de que hem encetat una nova contractació amb els diferents operadors i que això, encetar aquesta nova contractació que dona molta continuïtat i dona molta seguretat, ens dona aquesta seguretat i estabilitat pels propers 4 anys. El període 2015-2018 és un període en el que tenim un contracte que ens l'empara i penso que això és una d'aquelles notícies que quan parlem de resiliència parlem d'aquells factors estàtics i d'aquells factors dinàmics. Això és un factor estàtic que allà està, que és com l'aire condicionat, que quan funciona a les 48 hores ens oblidem, però que quan s'espatlla tots estem molt desesperats. Doncs l'aire condicionat ens funcionarà com a mínim els propers 4 anys. També s'ha fet una reordenació de tot el que fa referència a la contractació de programes formatius i a partir de l'any que ve es farà la mateixa regulació pel que fa referència a la contractació de programes associats amb comunitats terapèutiques. També això ens ajuda o ens ajudarà a per primera vegada en molt temps poder treballar en planificacions anuals podrem fer el que s'hauria de fer sempre, que és el mes de setembre a octubre del 2015, pensar en el 2016, etcètera, etcètera. A més, s'ha pogut o està en curs treballar una ampliació de recursos molt adreçada als territoris que han patit els últims anys situacions molt, molt, molt demandants, que ens permetrà a partir de l'1 de juliol poder incorporar persones, fins i tot crear algun nou equip en aquells llocs on aquests últims anys s'ha estat patint més. Pensem, en qualsevol cas, que són en conjunt bones notícies acompanyades d'aspectes tècnics que es van consolidant com la consolidació dels nivells d'intervenció i la consolidació de determinades novetats com és la incorporació de programes d'intel·ligència artificial en els programes formatius. El futur més immediat que ens reporta? Pues a l'1 de juliol entra en vigor un nou codi penal. Hem après que s'elimina la figura de la substitució, hem après doncs, que seran molt importants aquests informes que acompanyin aquestes decisions. A partir de la nostra capacitat d'autoorganització, doncs, veurem en quins casos són els equips de mesures i en quins casos són els equips d'assessorament tècnic penal els que assumeixen l'elaboració d'aquests informes, però en qualsevol cas, a poc, ens acostem a una situació dels serveis de mesures penals alternatives madurs i moderns a nivell d'entorn europeu en el que la decisió judicial té un fonament molt, molt, molt important amb les necessitats individuals i el risc individual que pot presentar cada un dels casos, amb la qual cosa aquest ajustament dona molt paper a el que en els països del nostre entorn són els serveis de probation. No us espanteu per la feina de més perquè probablement n'hi haurà per tothom i segurament la podrem distribuir a on toca. Entra també en vigor o entrarà en vigor a finals del mes d'octubre la llei de l'Estatut de la Víctima, que sabeu que ha adaptat la directiva Marc sobre els drets de les víctimes de 2012, l'Ordre Europea de Protecció i la directiva Marc sobre l'abús sexual i l'explotació sexual, especialment en els casos de menors. Aquesta vegada l'Estat espanyol ha estat capaç de fer la transposició de manera que entrarà en vigor 15 dies abans que s'acabés el termini imposat per la Unió a l'hora de fer-ho. Aquesta en si és una gran notícia. I és una llei que, tot i que pot semblar que no té una relació directa amb la nostra feina, cal estudiar en els propers dies, setmanes i mesos. La treballarem doncs, perquè ens implica a tots, perquè significa
de moment sobre el paper i esperem que sobre la pràctica, una autèntica revolució en tant en quant la víctima deixa de ser un subjecte passiu i passa a ser un subjecte actiu amb molt paper i amb molta preponderància en molta part del procediment. Per tant, això que ara ja estem acostumats a fer ho incrementarem i ho multiplicarem. L'any que ve, o a finals d'aquest any, començarem a tenir un primer tast, que es complementarà l'any que ve, d'un estudi, una recerca sobre els nivells de reincidència en el programa de mesures penals alternatives que li hem encarregat al centre d'estudis. El darrer que teníem era de l'any 2006. Pensem que l'any 2015-2016 mereix un nou estudi, entre altres coses doncs, perquè les circumstàncies del 2015-2016 són molt diferents de les que eren l'any 2006 i esperem molt d'aquest estudi, esperem molt perquè tenim la convicció de que la feina que estem fent està tenint un impacte significatiu a l'hora de reduir la reincidència. Bueno, necessitem constatar-ho i necessitem saber fins a quin punt això es dona i necessitem saber fins a quin punt això es dona de manera diferencial segons els programes, segons la tipologia, segons els perfils, etcètera, etcètera. Espero que l'any que ve, quan ens retrobem en aquest espai, sigui alguna cosa molt calenta que podem compartir i que podem treballar. I per acabar, aquest any, enguany, es compleixen 20 anys de l'aprovació del Codi Penal de l'any 95, tot i que el Codi Penal que tenim ara potser ja ni s'assembla allò, però és cert. I l'aniversari d'aquests 20 anys tenen la significació de que sabeu que en el Codi Penal del 95 és la, per primera vegada van aparèixer regulats de manera explícita les mesures penals alternatives a l'Estat espanyol. Doncs bé, a l'any 2016 farà 20 anys que el Servei de Mesures Penals Alternatives, amb la figura organitzativa que fos i es digués com es digués en aquell moment, va agafar el testimoni dels SAOS i va convertir-se ja en, va sortir de la clandestinitat i es va convertir en alguna cosa pública. Ho celebrarem i ho celebrarem de manera conjunta amb tots vosaltres i amb les entitats que estan portant a terme el programa. I ja us anuncio que l'any 2016, a part de gestió del coneixement, a part d'una jornada com aquestes característiques, tindrem una jornada de 20è aniversari en el que recordarem quanta experiència hem guanyat amb tot aquest temps. I esteu ja des d'ara convidats. Gràcies.